El drac bicèfal. Introducció. Sempre que el poder expandeix els seus territoris, s'oblida dels més dèbils i petits, al mateix temps maltracta els qui són contraris al seu pensament i a qui no combrega amb les seves idees i voluntats. Si a tot això sumem la distància i la centralització constant que solen tenir el costum de portar a terme els qui governen, i per descomptat, la desgràcia de la mala assignació del governador local, que sempre o gairebé sempre sol pecar d'inoperant, ineficaç i incompetent, crea un cultiu de desencantament al poble, que s'engrandeix com una malaltia contagiosa i només falta una petita espurna per encendre el foc. Jacques Delanoë presenta la seva primera novel·la teatralitzada sobre la llegenda del drac bicèfal Delanoë de Berguedà. Ja disponible a Amazon.